Quan la dura consistència et va absorbint i et penetra, fins que la teva existència té el nervi quiet de la pedra, quan et fan definitiu com a monstre doctrinari i t'aparten del caliu tornant-te fred, lapidari, la immortalitat, cruel, esdevé com un rancor que et magnifica en model però et treu tot el vigor. Perpetuar-se així comporta romandre fixa i fixat, tancar amb pany i clau la porta, embalsamar-se i ser mòmia per tota l'eternitat. Per què perdurar incorrupte si no ets ni un sòlid confort? Mentre hi ha vida, hi ha dubte. Massa certesa és la mort. Pot ser límit i censura una mola monolítica de locomoció artrítica on tota escomesa crítica i rebota o s'hi fractura? La por pètria, por lítica, és cultura d'escultura. Jo somio en pedres vives que s'esberlen amb el fred, cariàtides atractives que et posen el membre dret, i no pas la greu custòdia d'éssers armats soldadescos. M'entusiasma la paròdia, perquè ens retrata grotescos, però amb la misericòrdia dels parentescos simiescos. Parodiar, sí, parodiar. Parodiar per estimar. Això ja deu ser el final. En tenia tantes ganes de baixar del pedestal, de sentir-me natural entre les coses humanes. Volia la vida dura, deixar de ser la figura estàtica i sense sang, i riure sense entrebanc, i plorar sense mesura.